Míster, bona nit, Joan Alfons López, Tarragona, Ràdio Esports al Camp. Quines sensacions, imagino que molt bones les que ha deixat el teu equip davant un tot poderós com és el Barça? Sí, la veritat que sí, perquè ens hem d'enganyar. Al final, quan tens un partit contra un dels millors equips del món, o el millor, després del Nàstic, en aquest cas, i competeixes i els hi poses les coses difícils i defenses bé i ataques i pots tenir estones la pilota i crees ocasions i fas un gol. Ha sigut un partit competit de tu a tu. Si aguantéssim així al nivell sempre seríem espectaculars, però bé, estem posant el llistó molt alt, per tant ara l'hem de mantenir. Quin missatge li has dit als jugadors i quin missatge també li vols enviar a l'afició? Perquè una afició que veu que ara s'empata contra el Barça potser està una mica eufòrica, podem dir d'aquesta manera. No, de realitat. Al final portem 4 partits de temporada jugant amb equips de diferents categories i hem fet coses molt bé contra el Barça, coses no tan bé contra l'Olot, per exemple. Per tant, bueno, cada partit és una història, no té res a veure que avui haguem empatat perquè comencem la Lliga o el pròxim partit contra el Saragossa fem un partit dolent. Al final, a un partit pot passar qualsevol cosa i el missatge és aquest, en els jugadors de dir-los que es pot guanyar contra qualsevol equip si fem les coses bé. I una última part meva, en pretemporada no s'havia encaixat cap gol, avui el que ha fet el Barça ha sigut quasi per treure's el barret amb una falta, una jugada a pilota aturada. Deus estar satisfet en la parcel·la defensiva. Sí, és important, hem de pensar que estem a segona divisió, que és molt important no encaixar i els partits s'han de començar a jugar amb la porteria a 0, intentar mantenir-la el màxim de temps possible perquè al final sempre una ocasió per poder marcar temps. Per tant, comencem la casa per on s'ha de començar, no? Per la porteria a 0 i de moment ho estem fent molt bé, de moment. Sergi, recordeu la meva invitació. Míster, bona nit. Abans que res em presento perquè encara no havíem coincidit tampoc. Sergi Amat, TAC12, la televisió pública del Camp de Tarragona. No et pregunto pel partit, una sola pregunta, més una reflexió del que portem de pretemporada. Heu jugat contra equips de total diferent entitat i sembla que la dinàmica sempre és positiva. Amb sinceritat, t'estàs sorprenent positivament el rendiment de l'equip fins ara? Mira, clar, tinc la sort que els veiem entrenar, cada dia entrenar, vosaltres també podeu veure'ls, no tanquem la porta a ningú i no em sorprèn, veient els entrenos, els partits de moment estan sent el reflexe dels entrenaments. Això no vol dir que el dia que perdem l'equip no entreni bé, que també ho diré, però de moment no es nota el nivell de l'entitat del rival perquè repeteixo el que li he contestat al teu company. A un partit podem guanyar qualsevol, si fem les coses ben fetes. Per això estudiem el rival, per això entrenem, per això ens passem hores mirant vídeos, per això analitzem jugadors. Ens podem equivocar a vegades, sí, però si fem les coses bé serem un equip difícil de batre. Joan? Sí, hola Lluís, Joan Vidal d'Agència F. Preguntar-te si t'ha sorprès la rebuda del Barça i si l'has entès. Com ha estat? No. La xiulada del Barça, si l'has entès. No l'he sentit. Jo em sembla que he entrat un pèl més tard, si ha sigut així, no sé. Jo no... Entens que l'aficionat estigui molest pel fet de les baixes que ha portat a... No sé, no li he preguntat a l'aficionat ni m'ho ha dit. Lluís, Carles de Ràdio Marca, celebro que obris els entrenaments. Quina sort que tenen aquí a Tarragona. Això és una reflexió meva. Què s'acosta més al que tu vols? L'equip de la primera o la segona part? Un equip més atrevit, més a buscar el Barça en aquest sentit, o més tranquil·let, més a buscar darrere? No, al final la segona part ha sigut una conseqüència del desgast de la primera, no podem jugar encara a gran nivell 90 minuts, hi ha hagut canvis, gent nova que ha entrat, inclús gent del filial, és normal aquesta baixada i és normal que el Barça també al final apreti, m'agrada tot, jo crec que en el partit hi han d'haver-hi moments per tots i saber quan has de... no pots pressionar, sempre. Recordo anteriorment equips grans que els deia, ostres, que el Barça o el Madrid pressiona molt bé, clar, però és que ho fa 5 cops o 6 durant el partit perquè perd molt poques pilotes. No es pot pressionar sempre, però s'ha d'intentar saber quan. Ho hem fet molt bé a la primera i a la segona, després que ens faltaven forces, hem replegat bastant bé. Jordi? Sí, aquí míster Jordi Graell de Catalunya Ràdio. Ahir el president va dir que faltaven un migcampista i un davanter per completar la plantilla. No sé si estàs d'acord o si creus que falta alguna cosa més veient el que hem vist avui. Paraula de president. Micròfon, sisplau, anem aquí davant.
Hola, què tal? Àngel Pérez del Mundo Deportivo. Jo li volia preguntar, m'imagino que haurà estat molt més pendent, òbviament, del seu equip durant el partit, però què li ha semblat aquest nou Barça a grans trets que comença a arrencar ara? Gràcies. Home, la meva feina és veure'l tots els partits i els he vist tots. Els veu millor des de casa, quan pots analitzar, quan pots parar, i aquest, evidentment, el tornaré a veure amb un equip totalment diferent. Tot moment ha anat a buscar el partit, el que passa que ha tingut davant un Nàstic que li ha posat les coses molt difícils. Bueno, no sé si haurem donat pistes a algun rival i bé, que ho analitzin ells, no? Que per això estan. Gràcies. Anem amb Rubén. Hola, Lluís. Bona nit, Miquel Agut de RAC1. La primera, m'agradaria saber com acabes de satisfet amb el teu equip, sobretot perquè a la primera part ha estat un partit molt més igualat i pel poc temps que fa que treballes aquí sembla que hi ha com automatismes molt assumits, no? Sí, la nostra feina és aquesta, intentem que el jugador jugui sense pensar i que se m'entengui el que vol dir, és que quan sàpiga quan rep la pilota ja hagi d'haver vist on te l'ha d'enviar, estudiem el rival, sabem com juga el rival, no el Barça sinó tots els equips, i intentem doncs això, combatre les deficiències que pugui tenir en aquest cas a l'equip. Clar, m'entrenem molt, són molt pesats, els missatges que se'ls ha de donar als jugadors són molt concrets, no els hi pots donar 10 missatges perquè si no el tornes bojo, però 2 o 3 clars per cada partit que seran diferents perquè el rival t'exigirà coses diferents, els hi donem i la veritat que ho assimilen molt bé. M'agradaria saber també si per tu la preparació del partit, el fet que el Barça vingui amb Messi, sense Messi, si això hi has dedicat gaire atenció o no, perquè és una cosa que no ha acabat d'agradar a Tarragona. No sé si tu en la preparació del partit t'ha afectat. No, bueno, sabíem d'ahir qui vindria, no? I l'hem preparat evidentment sabent qui ve i qui no ve. Estic convençut que si hagués vingut Messi el partit hauria sigut diferent. I deixem que faci una última pregunta per part meva, és sobre el Barça per descomptat en aquest cas. M'agradaria saber si creus que la baixa de Neymar del Barça com es recupera i què n'opines de tot el que ha passat. És complicat opinar des de fora, a pesar de que, com molt bé saps o sabeu, estic informat, no? És una decisió personal en la qual no hi pots entrar. Nosaltres també se'ns han marxat jugadors que no volíem que marxessin i han marxat. Al final no pots entrar al cap de jugador. Suposo que ell ho haurà pensat amb la gent que té de confiança, que és la millor opció per ell. Però, repeteixo, el Barça segueix tenint el millor jugador del món. Àlex. Hola Lluís, Àlex Saltó de Babel. Et volia preguntar per la posició de Tejera, que l'hem vist gairebé de mitja punta durant bona part de la primera part, per davant del Michael i del Xavi. Per què? Què busques en aquesta posició? El Barça, si algú es caracteritza, és perquè té uns mitjcentres tipus Busquets, tipus Samper, molt posicionals, que són els que donen la sortida o la fluidesa a l'hora d'atacar. Si aquest jugador no està marcat, o si aquest jugador està marcat, com molt bé ha fet Tejera i després Juan Muñiz, talles una mica el conducte perquè puguin enllaçar amb els interiors i els puntes, i volíem tapar, diguéssim, aquesta zona, deixar sortir dels centrals i defensar molt bé amb 2 línies de 4. Penso que ho hem fet, hem estat encertats, sobretot Tejera i Juan Muñiz com ho han fet.